Benvolguts. Avui us explicarem la llegenda de Sant Jordi. La llegenda de Sant Jordi és inabastable. Té moltes versions, és molt antiga i també té molt interès. El que no us explicarem és el conte entre Sant Jordi, la princesa i el drac, perquè creiem que aquesta ja la coneix tothom, tot i que també té moltes versions diferents. El que principalment us volem explicar avui és com Sant Jordi s'acaba convertint en el patró de Catalunya, de Barcelona i de molts altres indrets. I és que Sant Jordi, a casa nostra, està molt representat. Aquí mateix en teniu un exemple i al llarg del programa en trobareu molts d'altres. La llegenda de Sant Jordi és molt antiga i comença ben lluny d'aquí, a la zona de les primeres religions i creences de la Mediterrània, entre Egipte, Palestina, Anatòlia i la Mesopotàmia. És una història que parla d'un home que esdevindrà sant, que s'enfronta a una bèstia, a un drac per salvar un ésser humà, en aquest cas femení, d'una mort horrible pel bé de la comunitat. El drac, a la cultura mediterrània, ha estat sempre el símbol de les forces més cruels de la naturalesa, la part de la realitat que ens amenaça i, si pot, ens destrueix. És per aquest motiu que podríem trobar moltes històries que ens recorden a Sant Jordi, com la de fa uns 5.000 anys, d'origen sumeri, en la que Enki, déu de l'aigua, s'enfronta i surt victoriós amb el drac Kur, que havia segrestat la deessa Eres Kigal, o en la llegenda d'Isis i Osiris, que no només té moltes semblances amb diversos episodis de la Bíblia, sinó també amb Sant Jordi. Osiris, que representa el bé, és atacat pel seu germà Set, l'encarnació del mal en forma de cocodril, i Horus, fill d'Osiris, que representa el justicier bondadós, amb una presència en forma de falcó, derrotarà el monstre del Nil. I és que siguin llegendes sumèries, egípcies o vides de sants, la idea del bé contra el mal, de la justícia vers la barbàrie, de superherois, com avui ho són Superman, Luke Skywalker, Son Goku o Harry Potter, es va repetint al llarg dels segles. La societat busca i vol confiar en personatges que tenen dots sobrehumanes, que vencen els poders malèfics i que protegeixen la societat dels perills que l'envolten més enllà del que és humà. És per això que Sant Jordi és un sant, un referent, que s'invoca per superar una situació compromesa, perquè derrota el que humanament és invencible. La devoció per Sant Jordi arriba a Europa Occidental procedent del Pròxim Orient, aproximadament entre el segle V i VI, vinculada a la religió catòlica romana. Abans, però, ja era una història ben coneguda a les terres orientals. D'una banda, les comunitats cristianes de l'Orient de l'Imperi Romà comencen a construir esglésies per venerar Sant Jordi des de l'any 350 i des de la ciutat palestina de Diòspolis, ara Lida, a Israel, fins a escampar les seves proeses a Egipte, Etiòpia, Síria, Líban i Iraq. Però això no és tot. Quan els creuats van a Terra Santa, es troben que Sant Jordi també és venerat pels musulmans sota el nom de Kift o Cavaller Verd, i que també li atribueixen les mateixes virtuts suprahumanes que els catòlics. És a dir, Sant Jordi és venerat de manera interreligiosa i bé podria ser el denominador comú per invocar la pau i el respecte entre religions diferents. Sí, com sigui, a l'Europa Occidental, Sant Jordi és primer de tot un home religiós, un home sant, un home de compromís. I quan la violència es faci protagonista de l'època del Baix Imperi i dels inicis de l'edat mitjana, veurem a Sant Jordi transformat en legionari, en militar, en cavaller que s'enfronta amb els enemics de la religió, amb una vida aventurera i amb una col·lecció fantasiosa i exagerada de tortures que suporta estoicament. Sant Jordi mor i ressuscita tres vegades i el seu cos és torturat i amputat de totes les maneres possibles. Tant és així que, fins i tot el papa Gelasi, dubta del reguitzell d'actes miraculosos de Sant Jordi i l'any 496 escriu un decret en el que diu: «Jordi serà un d'aquells sants venerats pels homes, els actes dels quals només coneixerà Déu». Tot i així, el seu prestigi s'escampa arreu del vell món, a l'imperi bizantí i fins i tot entre els països eslaus.
És per aquest motiu que avui Sant Jordi és sant patró de multitud de països i ciutats, perquè tant l'Església Catòlica Romana com l'Ortodoxa, l'Anglicana i la Luterana l'acullen en el seu si. En relació a Catalunya, sembla que va ser l'abat Oliva un dels primers impulsors de l'adaptació de Sant Jordi a les nostres terres, quan dedica un altar a l'església de Ripoll, juntament amb els altars de la catedral de la Seu d'Urgell i de la col·legiata d'Àger. Sant Jordi és aviat un sant guerrer, especialitzat clarament en la protecció dels indefensos i en el combat, com ho poden ser Sant Miquel, Sant Martí o Sant Maurici, però amb un protagonisme més sostingut en el temps. De la mateixa manera que la reconquesta de Castella es fa sota la protecció de Sant Jaume Matamoros, Sant Jordi és el referent legendari i religiós de l'expansionisme militar català. No podem oblidar que un dels crits de guerra dels nostres soldats i dels almogàvers era «Sant Jordi i via fora», ni que la conquesta de Mallorca i de València, segons testimonien les cròniques i els relats èpics de les proeses del rei en Jaume, va comptar amb l'ajut inestimable d'un cavaller vestit completament de blanc, un cavaller molt vell que lluïa una flamant creu vermella, Sant Jordi. Els dominics i Sant Ramon de Penyafort impulsaran la propagació de la llegenda de Sant Jordi arreu dels països catalans i la Catalunya. És escollit patró dels cavallers de l'ordre teutònic i el nostre rei Pere II, al qual també se li apareix Sant Jordi, crearà l'any 1201 la primera ordre cavalleresca catalana, la de Sant Jordi d'Alfama, a les Terres de l'Ebre. Del Pròxim Orient ens va arribar un emblema que ens ha representat tant a nosaltres com als anglesos, els genovesos i els portuguesos, la creu vermella sobre fons blanc, la creu dels creuats de Terra Santa, l'emblema vermell del martiri, l'esforç i del sacrifici. Aquest emblema va ser el símbol que els nostres avantpassats van escollir per representar la Generalitat ja a l'edat mitjana, o el que és el mateix, les Corts Catalanes i el conjunt del país. Les quatre barres representaven aleshores només la nostra família reial i els territoris que li pertanyien. Només cal fer un cop d'ull a la plaça del Rei, al Palau del Lloctinent, veurem una creu de Sant Jordi a cadascuna de les finestres. És en aquest context que el 24 de febrer de 1436 la Generalitat demana a les Corts que el 23 d'abril sigui declarat festa en tot el Principat de Catalunya. I és per aquest motiu també que es construeix en el Palau de la Generalitat la capella de Sant Jordi i que s'hi incorporen totes les obres d'art relacionades amb l'heroi, tant de pintura i orfebreria com brodats i emblemes. És així com Sant Jordi s'acaba convertint en el patró de Catalunya, igual que també esdevé patró de la capital del país, Barcelona. Doncs bé, desitjo que el programa d'avui us hagi agradat. Ja heu vist que us reservava algunes sorpreses a l'entorn de la llegenda de Sant Jordi. I ens acomiadem des d'aquí, des d'un carrer molt cèntric de la ciutat de Barcelona, on hi ha un Sant Jordi a l'estil més tradicional i, la veritat, que poc conegut. Fins una altra.